Entre els anys 89 i 96 va treballar com a arqueòloga professional, especialitzada en època medieval, assumint la direcció d'intervencions arqueològiques per a la Direcció General de Patrimoni Cultural de la Generalitat. L'any 95 passa a formar part del comissariat del projecte al Museu d'Història de Catalunya, pel que fa a la part de medieval, i l'any 96 s'integra en l'equip de conservadors del museu, en el qual encara hi és. Com a conservadora del museu ha participat en la coordinació tècnica i l'elaboració del guió conceptual de diverses exposicions, entre les quals, que segurament coneixeu, Càters i trobadors, realitzada el 2003, Per bruixa i metzinera, la cacera de bruixes a Catalunya, el 2007, o Princeses de terres llunyanes, Catalunya i Hongria a l'edat mitjana, inaugurada el mes passat. Des de l'any 2008 és cap, a més, de l'àrea de gestió de monuments i com a tal té el seu càrrec la direcció i coordinació dels projectes de recerca i museïtzació dels monuments de la Generalitat de Catalunya, entre els quals el projecte de recerca al poblat de Santa Creu de Rodes, que sorgeix d'un conveni de col·laboració entre el Museu d'Història de Catalunya i el Departament d'Història Medieval, Paleografia i Diplomàtica de la Universitat de Barcelona. A banda d'aquest àmbit laboral estricte, des del 2001 és comissària del projecte de museïtzació del monestir de Sant Cugat del Vallès i vicepresidenta de l'Associació Catalana per a la Recerca en Arqueologia Medieval. Aprofito per dir-vos que molt amablement la Marina Miquel i el director del museu, Lluís Alcoverro, ens han ofert la possibilitat als assistents en aquesta taula rodona de fer una visita guiada a l'exposició Princeses de Terres Llunyanes. Aquesta visita es farà dissabte vinent a les 12. Si tots aquells que estigueu interessats, ara, Daniel, podem deixar un paper allà i simplement deixeu el vostre nom, nom que deixarem a la Marina Miquel s'endurà i per tal de tenir registrats els qui estan convidats amb aquesta visita, que de segur doncs, podrem gaudir tots perquè l'exposició s'ho mereix. Abans que res, agrair a l'organització, a l'Institut de Recerca de Cultures Medievals, que hagi convidat el Museu d'Història de Catalunya en aquesta taula rodona. Les preguntes que ens van fer o que ens van demanar que expliquéssim i que ara hem recuperat, ens han portat a plantejar-nos bàsicament quines són les estratègies i el que de fet el que els hi explicarem són quines són les estratègies del museu en relació a l'època medieval i com acostem al públic el coneixement d'aquesta època. D'entrada, en general diria que l'aproximació del museu a l'època es fa bàsicament per dos camins. Una que és pròpiament el museu, a través tant de l'exposició permanent, que de fet jo diria que després de l'època contemporània és el període històric que en el discurs general de la història de Catalunya dediquem més metres quadrats. En els museus es compta així per metres quadrats. La història es transforma en això. I l'altre camí dins el mateix de l'exposició del museu són les exposicions temporals, a les que també diria que en el recompte general d'aquests 13 anys que el museu està obert hi hem dedicat, no sé si moltes, però sí dels projectes més importants a nivell de continguts. L'altre camp o l'altre camí pel qual ens acostem i acostem el nostre públic a l'època són, com ja s'ha dit, els monuments. Des de l'any 2004 el Museu d'Història de Catalunya té encarregada la gestió dels monuments de la Generalitat i, si no m'equivoco, dels 16 monuments que hi ha, 12 són d'època medieval. O potser millor dit, tenen els valors pels quals han entrat a formar part de la categoria de monuments nacionals corresponen a l'època medieval. Aquesta, diguéssim, el motiu és molt clar, la creació de la idea de monument està perfectament lligada al moviment de la Renaixença i a la creació de la historiografia catalana que té en l'època medieval el punt àlgid, no?, del seu discurs.
Per tant, jo diria que els vincles entre el museu i l'època medieval són necessàriament molt estrets. Em senyaria a explicar o a parlar breument de que un dels de les tres estratègies en les quals ens acostem al públic per aquesta època, l'exposició permanent, les exposicions temporals i els monuments. De tot, hauré d'anar molt per damunt i per tant ja em permetran que, si de cas després, puguem aprofundir en el tema en la taula rodona. Començo per l'exposició permanent i els hi començo dient allò que és una obvietat, que és que l'exposició permanent del museu té com a objectiu i finalitat última donar a conèixer la història de Catalunya i en aquest cas l'època medieval a la major part i a la major diversitat de públic possible, potencial possible. Per tant, ja els dic ara que no és un museu que contempli entre els seus usuaris potencials ni historiadors ni a medievalistes. Vostès no són el nostre públic preferencial, sinó que es dirigeix a la gran majoria de la societat que en general té un coneixement molt bàsic de l'època medieval i d'aquest període com de la resta de períodes, exceptuant l'època contemporània, al qual l'experiència vital de molta gent, sobretot d'edat, els hi permet un coneixement en primera persona. El que són els períodes històrics pròpiament, el coneixement és bàsicament molt baix. Entre ells, entre aquest públic, té un pes específic el públic escolar, que jo diria que actualment està entre el 60 i el 65% dels nostres usuaris habituals. La resta d'usuaris, deixant a banda un creixement continuat aquests últims anys del turisme cultural, que està lligat al creixement de Barcelona com a destinació turística, la resta són bàsicament catalans, amb un nivell de cultura baix-mitjà, interessats per la història del seu país, bàsicament. I és un públic que sí que té interioritzades alguns episodis de la història de Catalunya, però que tampoc els concreta massa bé cronològicament ni els té fixats massa bé cronològicament. Per exemple, tothom sap qui és Guifré el Pilós, Jaume I, els Almogàvers, la Generalitat, o per exemple, ja per no extendre'm més, per exemple, l'expulsió dels jueus. Tots aquests personatges o fets formen part de la memòria històrica o col·lectiva dels visitants, però no estan ben fixats històricament. És doncs aquest públic que ens adrecem i que el museu adreça el seu discurs museogràfic. Bé, el discurs històric general de l'exposició permanent segueix... Bueno, he posat unes quantes imatges, ja sé que segurament coneixen el museu, però en fi... Segueix el que deia, el discurs històric general de l'època medieval en l'exposició permanent segueix canònicament, jo diria, el discurs històric convencional establert per la historiografia catalana. En això no hi ha gaire cosa a dir. Sí que és veritat que el discurs centra sobretot el seu interès en explicar les estructures socials i econòmiques de l'època medieval i també amb un interès complementari per la tecnologia, que és un recurs educatiu que és genèric a tota l'exposició. És transversal des de la prehistòria fins a l'època contemporània. El període medieval es desenvolupa en dos grans àmbits explicatius, seré molt breu en aquest tema. Un primer àmbit que es diu el naixement d'una nació, per tant la voluntat ideològica del discurs és explícita, i en el que es tracta tant la Catalunya andalusí com la Catalunya comtal, la feudalització, la fixació, per exemple, de la monarquia, la formació de la Corona d'Aragó i, finalment, l'expansió feudal sobre el territori andalusí i la conquesta de la Catalunya Nova. El segon àmbit de l'exposició permanent s'anomena la Mar Nostra i en ell es desenvolupa els temes clàssics, com són l'expansió a la Mediterrània, la creació i la fixació de les institucions, paral·lelament a l'impuls del fenomen urbà, la diversitat cultural i de culte de la societat i la crisi de la baixa mitjana. Més que sobre aquest discurs històric, que crec que
vostès coneixen perfectament. L'aspecte sobre el que sí que m'interessa accentuar l'atenció són les estratègies museogràfiques per mitjà de les quals aquest discurs històric es trasllada al llenguatge museístic. I això ja els dic que no és una feina massa fàcil, no és una feina especialment fàcil. Conceptes complexes com societat feudal o fins i tot tan simples com a prisió o sistema hidràulic tenen un mal encaix en els cànons clàssics de la museografia. De fet, no existeix, i aquest és un debat que contínuament i reiteradament tenim en el museu, els conservadors, no existeix, o almenys a mi no se m'acut, cap objecte o document original, independentment del seu valor patrimonial, que permeti, per mitjà de la seva observació, transmetre coneixement històric, una mica en la línia que explicava, que també comentava l'Aima Lorés. En el cas dels documents, per exemple, sí que és cert que tenen un missatge intrínsec, però la incapacitat de lectura i de comprensió del públic els fa inaccessibles igualment. Com dic, els objectes poden exemplificar una tesi, poden mostrar una tècnica i, per tant, ser una part important del discurs, però no el poden construir. I això que quedi clar que no és una justificació pel fet de que no tinguem col·lecció en el museu, sinó que és una evidència en l'elaboració d'aquest trasllat del discurs històric cap al discurs museogràfic. Per tant, aquesta transposició cap al llenguatge museogràfic es fa necessàriament, o creiem que s'ha de fer necessàriament, a través d'una important diversitat de recursos. Evidentment, i en primer lloc, objectes i documents originals, també per mitjans, però també per mitjans audiovisuals, interactius, escenografies, maquetes i recreacions. En el Museu d'Història de Catalunya, en l'exposició permanent, però també en les exposicions temporals, tots aquests elements actuen i interactuen amb el visitant en un mateix pla d'igualtat. I això no vol dir que, evidentment, els objectes tinguin un valor molt més elevat, patrimonial, i per tant tinguin un tractament de conservació molt diferenciat que la resta d'elements. Dic que interactuen tots conjuntament amb l'objectiu de crear un únic discurs coherent i comprensible pels visitants. Això, per exemple, és un intent, això és una recreació del que seria el sistema, un sistema hidràulic, un molí, el funcionament de la tècnica en funcionament d'un molí. Sí que podem exposar, i de fet ja exposem una mola de molí, que és tot el que com a objecte de museu es podria exposar, però ens veiem amb la necessitat de construir un artefacte que permeti comprendre als visitants com funciona tècnicament el funcionament tècnic d'aquest artilugi que en el discurs s'explica que això, que la introducció de l'hidraulisme en la tècnica medieval. Això és una recreació d'un espai d'obrador, és en un àmbit on s'explica això, la societat urbana. Això és un recurs didàctic, ja deia abans que museu una part molt important dels nostres visitants o del nostre públic és públic escolar i per tant això, per exemple, és un intent de fer comprendre a partir de l'experimentació de com funcionaria una volta de canó o un arc, no? No m'allargaré tampoc, perquè tampoc no hi ha temps, en explicar els fonaments teòrics d'aquest model museogràfic on ens escrivim, que es basen en conceptes com interactivitat, didàctica, tecnologia aplicada i que l'Aima ja s'hi ha referit. I si voleu, després en podem tornar a reprendre el tema en el debat. Però sí que voldria fer una darrera consideració en relació a l'exposició permanent. Jo diria que un dels valors, un dels que té aquesta exposició permanent és la seva potencialitat dinàmica. És a dir, el disseny dels espais, tal com estan concebuts, en relació als continguts, permeten reformar periòdicament els àmbits expositius i introduir nous continguts i nous recursos museogràfics. Per tant, és una exposició en permanent revisió i en permanent implementació. Quan dic permanent, ja s'entendrà que depèn dels recursos econòmics i del pressupost que tingui el museu anualment. I de fet, sí que és veritat que un dels espais, un dels àmbits històrics on més s'ha actuat en aquest sentit, potser també perquè és
l'època de la que hem fet les exposicions és la part de l'època medieval. Aquesta diapositiva, per exemple, bueno, aquesta imatge és un exemple d'això que els estic explicant. Això és un audiovisual que es diu La croada contra els càtars, que es va fer en el marc de l'exposició, formava part del discurs històric de l'exposició Càtars i trobadors. L'exposició es va desmuntar, com totes les exposicions desapareixen, però sí que hi ha elements, i de fet ja treballem les exposicions en aquest sentit, que permeten ser recuperats i reintegrats en el discurs de l'exposició permanent. Aquest seria ara mateix aquest audiovisual, no amb aquesta formalització escenogràfica que hi ha aquí, que és la de l'exposició, es pot veure en l'espai concret i en l'època concreta que li toca en l'exposició. Hi ha un altre exemple que els voldria explicar en aquest mateix sentit. Aquestes peces que veuen aquí, que no es veuen especialment bé, aquesta fotografia, són tres elements escultòrics que formaven part de la portalada del mestre Cabestany de Sant Pere de Rodes. Aquestes peces dormien el son dels justos des de les darreres restauracions dels anys 90, no recordo ben bé, probablement des de l'any 95, amb uns magatzems de Sant Pere de Rodes. I el que hem fet, i que de fet és una de les estratègies museogràfiques que anirem seguint amb altres monuments, és reinstal·lar una part d'aquests elements escultòrics, els que ens han semblat més significatius o que lliguen més en el discurs, i els hem traslladat a la permanent. En aquest cas, s'han col·locat en un àmbit, en un subàmbit que es dedica a explicar l'expansió del monaquisme benedictí a Catalunya. Amb això aconseguim dues coses. Fer, per una banda, fer difusió dels monuments des del museu, que és una de les estratègies que tenim, i l'altra, implementar col·lecció, que és allò que no tenim. Són, juntament, com he dit, amb l'exposició permanent, al museu, com en la majoria, com a tots els museus en realitat, una de les principals estratègies comunicatives. I de fet és la que dediquem anualment una part més important dels recursos econòmics i humans. L'interès per les exposicions, també seré força òbvia, és clar. Les exposicions ens permeten aprofundir en temes, per exemple, aprofundir en temes que per qüestions d'espai i de coherència general del discurs es desenvolupen de forma molt genèrica en el discurs de l'exposició permanent, permeten introduir temàtiques que no tenen o no tindrien ni difícilment tindran mai cabuda en el discurs general perquè són temes molt específics, i també permeten introduir plantejaments discursius nous que, allunyats una mica dels plantejaments que té el museu. En qualsevol cas, totes les exposicions són, i de fet així les entenem del Museu d'Història, el Museu d'Història, un mitjà per introduir les darreres aportacions de la recerca històrica i transmetre als visitants. Allò que tant reclamava la Imma en el museu, sí que intentem fer-ho possible. I, evidentment, arribem fins on podem, però sí que la vocació de les exposicions és aquesta. I encara hi ha un darrer objectiu, que també és molt important en la política d'exposicions, com és que les exposicions permeten captar un públic sensiblement diferent al públic habitual que tenim en el museu. L'atractiu de veure reunides peces o conjunts patrimonials procedents de diferents institucions o diferents països i que difícilment veuríem en un mateix moment, o la voluntat d'aprofundir personalment sobre una temàtica que ens pugui interessar, fa que en el cas de les exposicions arribin al museu un públic generalment amb un nivell cultural mitjà i alt, que normalment no serien els nostres usuaris. Ara ja podeu venir tots al museu. Faré molt ràpidament un repàs a les exposicions temporals que han tractat l'època medieval al museu. Aquesta imatge correspon a l'exposició L'Islam i Catalunya. És la primera de l'any 1998. És la primera exposició d'un cicle de tres exposicions que es deia Cròniques d'un mil·lenni
i que pretenia aprofundir sobre les tres cultures o les tres religions que conviuen a l'època medieval a Catalunya. Aquesta és la primera, Islam i Catalunya. Jo diria que és una de les posicions que va tenir molt d'èxit, sobretot crec que és perquè era la primera vegada que es feia una gran exposició sobre la Catalunya andalusí, la Catalunya islàmica. La següent exposició dins d'aquest cicle és l'exposició Monestirs de l'any 2000 o 1999, que era una exposició dedicada a explicar el paper dels monestirs o del monacat en la Catalunya medieval i sobretot a la Catalunya al voltant dels anys 1000. Com a tema, aquest era un tema molt més recurrent i molt més conegut per la gent, per això també va tenir força acceptació. I aquest és un cas del que els explicava, un exemple d'això, d'intent d'aprofundiment en temàtiques que són presents en l'exposició permanent i que aquí podem desenvolupar d'una forma molt més clara i d'una forma millor. En l'exposició, probablement, aquest tema hi dediquem 25-30 metres quadrats i aquí n'hi dediquem 1.000. No? La diferència és... La darrera exposició d'aquest primer cicle, que es deia La Catalunya jueva, es dedicava a això, a explicar la comunitat jueva i la vida dels jueus a la Catalunya medieval, no? Fins a l'expulsió. Quan dic que aquestes exposicions van tenir força èxit, de les quals vam tenir un èxit important, perquè potser ens familiaritzem o per donar-los una idea de què vol dir això, vol dir que l'exposició de l'Islam i Catalunya va tenir uns 40.000 visitants i la dels jueus uns 30.000, i Monestirs estaria més o menys pel mateix. Aquests nombres de públic que els dic són nombres ja que es consideren d'èxit a la ciutat de Barcelona. M'he deixat una exposició, Càters i trobadors, que és en la que corresponia aquella imatge anterior. Una idea anterior us volia dir. Aquest primer cicle d'exposicions que els he explicat és un cicle d'exposicions pensat des del museu, des de l'equip de conservadors i de museografia del museu. En canvi, a partir després d'aquest cicle, després d'exposicions que s'han fet sobre època medieval, no són projectes que neixin dins el museu, sinó que són encàrrecs institucionals que ens venen de fora, normalment de la mateixa Generalitat de Cultura o del Departament de Cultura. Són encàrrecs que venen de fora i que nosaltres assumim com a projectes propis. Amb això vull dir que a vegades alguna exposició no l'hauríem feta, però sigui sigut pròpiament per l'opinió dels tècnics del museu. Deia que em faltava una exposició que és Càters i trobadors, del 2003, que és aquella fotografia que els he ensenyat abans, i és una exposició d'encàrrec ja, i que estava destinada a explicar els vincles culturals i polítics entre Catalunya i Occitània. A mi d'aquesta exposició m'agrada dir que, bueno, jo ho puc dir perquè jo hi vaig treballar en el guió, que és una exposició en termes de públic i de satisfacció de públic fallada o fallida. Per un tema molt, molt fàcil o molt, molt evident i que nosaltres no hi vam caure en el moment de fer l'exposició o plantejar el guió. L'exposició té un títol que és Càters i trobadors. I la gent, quan venia a l'exposició, que en va venir molt al començament, la seva expectativa era trobar una gran exposició que els hi expliqués el catarisme i la croada contra els càters. I això, aquest tema que sí que apareixia en l'exposició, només hi apareixia amb el mateix en el pla d'igualtat de molts altres temes que es desenvolupaven, però que no tenien l'interès pels visitants, pel públic que tenia aquest tema. Llavors, vam començar l'exposició. L'exposició normalment duren 3 mesos. Vam començar l'exposició i el primer mes vam tenir molta gent i ja ho vèiem perquè al final de les exposicions hi ha un llibre de visites on la gent pot deixar els seus comentaris i ja ens adonàvem que allò no anava bé perquè la gent sortia decebuda de l'exposició. I després d'aquest primer mes, a poc, cada setmana van anar baixant el nivell de visitants, fins que en fi, es va mantenir en una cosa molt discreteta. Bueno, explico això perquè a vegades ens equivoquem i està bé que intentem millorar les exposicions a partir de les experiències negatives que també podem tenir.
quan dic que no va anar bé a nivell de visitants, vull dir que aquesta exposició va tenir uns 22.000 visitants. Sí que va venir gent, però no l'expectativa que nosaltres ens havíem format del tema. Sobretot perquè havíem fet molta difusió. Ara sí, aquesta altra exposició, que aquesta imatge correspon a una exposició que a mi m'agrada molt, i que, però que en qualsevol cas és l'exposició amb menys visitants que he tingut mai al museu. Una exposició que es diu Muntanyes en rebel·lia, Hug Roger III i la fi de la Catalunya comtal. Això també és una exposició d'encàrrec. L'encàrrec ve del Consell Comarcal de Pallars Sobirà, i l'experiència és una experiència un pèl diferent de les altres exposicions. En aquest cas, l'objectiu era que aquesta exposició, que era molt més modesta de recursos i per tant també de metres quadrats, aquesta en tenia 400, l'objectiu era que aquesta exposició després d'aquí es constituís com una exposició permanent a la seu del Centre d'Interpretació del Pallars Sobirà, que s'havia de construir a Sort. I de fet, aquesta és l'única exposició que encara existeix i es pot veure avui en dia. La resta, pel seu valor efímer, doncs desapareix. No sé com vaig de temps. Puc anar fent una mica més? No? Doncs d'aquesta exposició també he triat aquesta imatge, aquesta exposició, per introduir un tema que em sembla que el museu ens sembla molt important. I és la capacitat de comunicació de discurs històric que tenim és proporcional a la quantitat d'informació que sobre un tema hi ha. Per tant, si no hi ha recerca feta, si no hi ha prou recerca, el que nosaltres transmetem, el nostre nivell de discurs, i per tant el que transmetem és el grau és menor de continguts. Llavors, en aquest cas, l'exposició va sobre això, sobre la figura del comte Hug Roger III, l'últim comte de Pallars, i l'exposició bàsicament centrava el seu punt àlgid d'interès en el setge del castell de València d'Àneu, que és el moment final de la Guerra de Pallars, la capitulació del castell i del comte. Doncs, clar, havíem d'explicar aquest setge, però com ho fèiem? És a dir, i el vam poder explicar. I el vam poder explicar perquè des de feia anys, a través de les institucions públiques o de les institucions del Pallars i després a través de recerques puntuals, s'havia incentivat la recerca sobre aquest tema. Això vol dir que la Universitat de Lleida havia fet l'edició i estudi del procés contra el comte de Pallars. En aquesta edició es complementava amb diferents estudis concrets de diferents aspectes de la Guerra de Pallars. La Universitat de Barcelona, el Departament de Medieval, anys enrere, havia treballat en un projecte d'intervenció en les excavacions del castell de València d'Àneu. I a més, el doctor Josep Maria Bringuer havia escrit una tesi sobre el comtat de Pallars en el segle XV-XVI. Tota aquesta informació, la suma de la informació històrica i arqueològica i documental, ens va permetre fer una cosa que difícilment que no haguéssim pogut fer mai. Fer una maqueta, proposar el setge a través d'una maqueta, que és la que veuen aquí, en la que fèiem una hipòtesi de restitució del castell, tal com creiem a través de les dades arqueològiques i documentals que era el castell, i a través d'unes maquetes petitetes, que són les que giren aquí al voltant, explicaven els quatre moments essencials del setge, on estaven com la disposició pròpiament de les tropes del comte de Cardona, les de defensa i els moments àlgids d'aquest setge. Sense recerca, això no ho haguéssim pogut explicar. No sé com ho haguéssim fet, però segurament no d'una manera molt més, amb un nivell molt més baix de continguts. Aquesta, ara és l'última, us explico l'última exposició i ho faré molt breument. Aquesta imatge correspon a l'exposició que ara mateix hem inaugurat, que és Princeses de Terres Llunyanes, a Catalunya i Hongria a l'edat mitjana. I és una exposició amb una temàtica difícil per al públic general. L'exposició explica, o bàsicament explica, les relacions dinàstiques entre el casal de Barcelona i el regne d'Hongria a través de l'experiència de quatre reines, de les quatre reines per mitjà de les quals es fan aquests enllaços, que són Constança d'Aragó, Violant d'Hongria, Beatriu d'Aragó i Maria d'Habsburg. Aquest, per exemple, és l'exemple d'una exposició d'un tema que mai
podrà formar part del discurs de l'exposició permanent del museu per la seva especificitat. No m'extendré perquè em penso que no vaig gairebé de temps. Com que dissabte poden venir a visitar l'exposició, espero que ho facin i, bueno, en fi, ja... la valorin vostès mateixos. Per nosaltres aquest és un molt bon projecte, en aquest cas no sabem com anirà a públic perquè el tema és complicat, però aquesta vegada creiem que hem lligat bé el títol, Les princeses de terres llunyanes, amb el contingut de l'exposició, i que en aquest cas no defraudarem el públic pel tema del... no els estem enganyant, aquesta vegada sí que els hi expliquem estrictament aquest tema. Ha sigut una exposició difícil, perquè el guió, construir aquest guió d'aquest tema no és fàcil, és complicat, i perquè hem hagut de fer molta recerca i recolzar-nos en molta recerca, la recerca pròpia d'aquí, de Catalunya, però també la recerca que es fa a Hongria, i això és difícil d'accedir-hi des d'aquí. També ens ha permès, i això n'estem força contents, ens ha permès introduir termes o nous termes de la historiografia, com seria el concepte de regionalitat, que una mica marca tot el discurs de l'exposició. I també penso que hem fet una cosa que segurament no haguéssim fet fa 10 anys enrere si haguéssim fet aquesta mateixa exposició. Crec que fa 10 temps enrere haguéssim plantejat aquest mateix tema, però ho haguéssim fet a través dels reis, dels quatre reis amb qui es casen les reines. I en canvi ara sí que, en fi, després de la renovació historiogràfica que hi ha hagut, en el tema de les dones, sí que nosaltres també hem volgut assumir una mica aquesta nova mirada i aquesta mirada diferent. També hi ha un altre valor afegit de l'exposició, que aquest crec que també interessa al públic, i és que crec que hem aconseguit reunir un bon nombre de peces excepcionals en una única exposició. I només per això ja valdria la pena anar-hi. Però a mi m'agrada dir que l'exposició ha d'anar pel discurs o pel tema de l'exposició i no tant per les peces. Molt ràpidament, introdueixo un moment el tema dels monuments. I em deixaré, si de cas, plantejo només el tema de forma oberta. Em deixaré els comentaris que volia fer en relació als monuments, si de cas, per la taula rodona. Gestionem des del 2004 els monuments de la Generalitat de Catalunya. Això vol dir que en fem la conservació i inventari dels béns mobles dels monuments. Coordinem el Servei de Patrimoni Arquitectònic i el Centre de Restauració de la Generalitat en els projectes de restauració arquitectònica i de restauració de béns mobles. I sobretot assumim la direcció i execució dels projectes de musealització i d'atenció al públic. Com he dit abans, tenim 12 monuments d'època medieval. No són exclusivament d'època medieval, però sí que els valors que els han fet adquirir aquest grau de monuments són d'aquesta època. Una passada perquè vegin una mica l'estat de tot plegat. Això és Sant Pere de Rodes, és el primer monument, aniré del nord al sud. Sant Pere de Rodes, on hi ha un conjunt, el conjunt és format per tres monuments, Sant Pere de Rodes, el castell de Saverdera i Santa Helena de Rodes i Santa Creu. Això és la canònica de Santa Maria de Vilabertran, la canònica de Sant Vicenç de Cardona, la torre de la Manresana, el castell de Claramunt, el monestir de Santes Creus, el castell i canònica d'Escornalbou, Escaladei, la cartoixa d'Escaladei i Miravet. Només vull plantejar una qüestió que lliga una mica amb el que ja ha anunciat la Imma. Qui visita aquests monuments? Jo d'entrada diria, o ja els diria, que un públic diferent o força diferent, en part, a la que visita els museus. Hi ha un turisme cultural del país, que és bàsicament una part important del públic, amb un nivell cultural mitjà i que té interioritzat el patrimoni com un valor identitari i que el té interioritzat també en la seva memòria col·lectiva. I que entén perfectament el valor de ser monument, del que és un monument. Hi ha un turisme cultural estranger, força en segons quins monuments, que viatja per poder conèixer de primera mà un patrimoni que prèviament ja ha seleccionat en el seu itinerari turístic, per tant sap perfectament què va veure. I després hi ha un nombre indeterminat, però que és el més elevat, de visitants que nosaltres anomenem captius.
Són els visitants que, degut a la seva proximitat geogràfica a un monument durant les seves vacances, en un moment donat senten l'impuls de visitar el patrimoni històric que tenen a la seva proximitat. Aquest moment donat, bàsicament, ho acostuma a ser, doncs l'estiu és quan plou i està núvol. Les coses són així. I després també, o en altres casos, també són molt controlades, aquesta experiència és molt ben controlada, aquesta a mi m'encanta, el monestir de Santes Creus, l'època en què és més visitada i que té una afluència brutal de visitants és l'època dels calçots. És a dir, des de març, des de febrer fins a Setmana Santa, Santes Creus és un formiguer de gent. La gent, o sigui, el públic és captiu perquè no ha vingut al monument, sinó que ha anat a menjar calçots i de passada per passar el dematí ha entrat al monestir. Doncs, tots ells, tot aquest públic, visita els monuments i en realitat ho fa amb aportacions culturals diferents, però el que fa és una visita exclusivament, una visita que exclusivament esdevé una visita de gaudi estètic, basat sobretot en el fet de saber que s'està caminant per un edifici històric i monumental. Es contemplen uns espais i uns elements arquitectònics que evidentment són fora de la seva contextualització històrica i també funcional. Això que els explico, aquesta evidència que els explico, és el repte que tenim, o que no només el Museu d'Història de Catalunya, sinó que jo crec que tothom en relació als monuments que treballa en aquest tema. I el repte és bàsicament introduir instruments de comprensió de les arquitectures i de la funcionalitat dels seus espais i de la història d'aquests espais. S'han fet assajos, i nosaltres continuem fent assajos sobre això. Uns, per exemple, això que veuen aquí, és una restitució d'una cel·la d'un cartoixà a Scala Dei. Aquest element o aquesta actuació està molt bé perquè tu visites Scala Dei i en realitat ara mateix és incomprensible la distribució de les cel·les i la seva distribució interna. Però en qualsevol cas tornem a estar al mateix lloc. Hem exemplificat una cel·la però no estem acompanyant de forma correcta i ajudant a la interpretació del visitant a aquell monument. Sí que s'estan fent senyalitzacions interpretatives que van molt més enllà de la simple placa que explicava la Imma i que, per tant, vol dir que es munten uns recorreguts, que senyalitzen uns recorreguts numerats, acompanyats, que s'acompanyen d'uns díptics informatius que es corresponen per números i que la gent sap, doncs, en el díptic pot llegir qui és aquell espai que està visitant, de quina època és i quins valors específics pot tenir. Això s'ha fet en aquest sistema que és pretecnològic, en uns monuments, i ara, mentre estem ja fent la implementació en altres monuments, això només existeix ara a Sant Pere de Rodes i a Miravet, i ja estem plantejant-ho ja d'una forma tecnològica una mica més endreçada i que ens permeti ser més ecològics. Això és l'audiovisual de Santes Creus, un audiovisual que jo diria que és molt vàlid i que és una de les millors experiències en aquest tipus en monuments, de musealització en monuments. Ara, evidentment, sí que val la pena anar a veure, per exemple, el que s'ha fet a Sant Benet de Bages, però tot i així jo crec que funciona. Però el que fem, o el visitant, el que li expliquem aquí, és bàsicament l'arribada de l'ordre del Cister i la vida quotidiana dels monjos del Cister a Santes Creus. En qualsevol cas, el que no fem, repeteixo, és tornar-los a contextualitzar els espais que després visitaran. Surten d'aquí i han entès d'alguna manera què és el Cister, quin paper va tenir i com vivien els monjos, però quan surten d'aquí i entren al claustre, difícilment acaben d'entendre què és un claustre, què són aquelles escultures que hi ha en el claustre i quin paper té un claustre en un monestir. Estem en això. No? I ho deixo aquí perquè, en fi, no sé, més endavant, probablement d'aquí uns quants anys, us podem explicar on som i si ens anem a sortir, però jo diria que aquesta és bàsicament la feina que ens toca fer, no? Intentar acostar i millorar la comprensibilitat de les visites als monuments.